Hola, amics. Hola, amigues. Hola, amiguets, petits, grans. Avui estem relaxats, estem a casa, estem contents, estem alegres. Potser una mica avorrits, però ja ho arreglarem. Sabeu què farem? Explicaré un conte. Vosaltres m'escoltareu i després podeu fer-ho vosaltres d'explicar-lo. Provem-ho? Va, però jo necessito ajuda. Necessito en Farigola, el follet. Farigola, que no sé on t'ha anat. Farigola, Farigola. Tal. Hola, Farigola. Hola, on eres? On era en Farigola? En Farigola? Ai, estava relaxat. Tot el dia està fent coses, està retallant, està llegint contes, explica contes als seus amics, explica contes a mi, sí, ens ho passem molt bé. I així és que anem per feina. Us explicaré el conte de la illa de Vesperon, veritat? Mireu, aquesta història que us explicaré són d'aquelles que si no m'ho hagués explicat el mateix capità Bolabà Troladic, no m'ho podia creure. És una història molt estranya, però vosaltres decidireu a veure què enteneu. Vet aquí, que tot va començar un matí, sí, un matí que el capità Bolabà Troladic, guarnit d'almirant de la tercera flota, flotada amb flotadors que flotaven amb la flotilla del flotó. Mira que complicat tot això. Portava barba com la d'en Farigola, molt poblada, pelut anava. I una panxa, no, com la teva no, una panxa de golafre. I de cop i volta va exclamar: me'n vaig a veure món, que aquí no veig gaire res, que on estic. Me'n vaig. Va agafar la maleta, va posar tots els seus estis dintre la maleta, va agafar el seu vaixell i vinga, el capità Bolabà Troladic se'n va anar a veure món. Amb aquestes que sí, amb aquestes que no, va travessar el Mar Roig, el Mar Negre, i va arribar al Mar Virolat. El Mar Virolat. I allà va trobar 7 illes aïllades. Uah! Va arribar a la primera. Era un dilluns. Va arribar a la primera illa. Va cridar i del mig d'unes vinyes i al mig d'unes fulles com pàmpols, del mig va sortir un home. Va dir: què feu aquí? Que esteu arreglant? Que esteu plantant ceps? I l'home va dir: hola, què tal? No, estic plantant orelles. Orelles? Estava plantant orelles. I amb què ho feu? Amb llavors, planto llavors d'orelles. Va fer el capità. Que me'n doneu unes micones? Ja ho crec que sí, teniu. Ai, gràcies, molt amable. Va pensar el capità, què en faré jo de llavors d'orella? Quina bestiesa! Va, vinga, tornem a navegar. I va arribar a la illa Blau Fosc. Tot era blau. Oh, que l'amor s'hi escau. I en allà va fer un xiulet i surt una dona. Què feu, mestressa? Ai, la mestressa estava allà al mig d'unes pomeres. I a terra havia tot de pomes vermelles, carmosines. Oh, quines pomes tenien un bona pinta per menjar. Però bé, que amb aquestes es va pensar que plantava pomeres, en Bolabà. I li va dir: què, planteu pomeres? I ell diu: no, planto galtes. Què? Galtes? Quina bestiesa, galtes! Sí, galtes. I teniu llavor de galtes? Sí, va dir la senyora. Me'n doneu? I sí, la senyora li va donar llavors de galtes. Quina bestiesa! Amb aquestes, que tornem a navegar i trobem una altra illa. L'illa turquesa. Que bonica, l'illa turquesa, enmig del Mar Virolat, feia un goig. I allà què hi trobaria? No ho sé, però també va trobar un home allà que s'hi afanyava. Què feia aquell home allà?
plantava patates. Se va semblar que plantava patates. És que tenia patates. I les estava plantant. No. Hola, mestre! Què feu? Bon dia! Què feu? Li va dir el capità Bolabà. Hola, senyor capità. Què li fa falta? Què? Com va el dia? Oh, és que volia saber una cosa. Què esteu plantant? Patates? No, estic plantant breusa. Nassos! Nassos! Estava plantant nassos! Nassos! Ai, deixa'm estar al nas. Estava plantant nassos. Nassos! En teniu llavor? Sí, clar que sí que en tinc per donar i per vendre. Au, va, té. I li va donar llavor de nassos. Mira, tornem a una altra illa. I va arribar a la illa vermella. Vermella com el foc. Ai, què trobarà l'illa vermella com el foc? Va xiular també. Hola, que hi ha algú? Hola, que hi ha algú? Amb aquestes que agafa i sí, surt un home i diu: hola, què fa aquí vostè? Què està fent? Que està plantant alguna cosa? Li va contestar l'altre. Sí, estic plantant, pel que semblava. Estava plantant. Què podia plantar? Perquè el capità Bolabà deia: tenim orelles, tenim galtes, tenim nassos. Ulls! Estic plantant ulls! Sí, grans, petits, xinets, petits, bonics, tancats, oberts. Estava plantant. Quina bestiesa! Estava plantant ulls de tota mida. Va, doneu llavor! Generosos com mai, li va donar llavor. I se'n va anar amb el llavor d'ulls. Mira, això ja té cara i ulls. Ja tenim orelles, ja tenim galtes, tenim nas, tenim ulls. A veure què trobarem ara. Amb aquestes que va arribar a la Illa Groga. A la Illa Groga. També. Hola, que hi ha algú? I es troba una dona que s'hi afanyava molt a espellonar les panotxes de blat de moro. I esclar, com que treia el blat de moro, ara les plantarà. Planteu blat de moro? No. Planto pèls! Plantava pèls com aquests, com els meus, tots de pèls rojos, tot de pèls, un piló de pèls plantats per allà. Quina pelussera. Oh, me doneu llavor? Sí. Li va donar llavor. Que fred tot això aquí. El capità Bolabà. Gràcies. Adéu-siau, gràcies, molt agraït. Ja li quedaven poques illes. Només li quedaven dues. I ara què? Va sortir allà a la dreta. L'illa Carbassa. I l'illa Carbassa estava plena de pinedes. I si hi ha pins, hi ha pinyons. I si hi ha pinyons, que bons, no? I va trobar un home allà que estava traient els pinyons de les pinyes. Clar, ara plantarà pinyons per fer més pins. Quina pineda més bonica. Hola, senyor, esteu plantant pins, no? I el senyor va dir: no, estic plantant boquetes, no? No, boquetes, boques grosses, boques petitones, boques mitjanes, boques obertes, boques tancades, totes les boques que hi puguin haver. Oh, boques? Demanarem també. Ja tenim tot tenim orelles. Li demanarem llavors. Va. Li va demanar llavors i vinga. Ja tenim el capità Bolabà. Troladic, carregat de llavors que no sabia què en faria. Però tenia llavors de... Repassem, a veure, d'orelles, que sí? Farigola, de ulls, de nas, de boquetes, què més? Ah, de galtes, i de panotxes, pèls. Quina bestiesa, veritat? Però bé, es van acabar
acabar les illes només en quedava una. I aquella va arribar, posa el peu a terra. Hola, que hi ha algú? Hi ha algú? Hola. Que no hi ha ningú? Hola, que hi ha algú? Escoltem, no? Escoltem, a veure. Que hi ha algú? No hi havia ningú, estava totalment aïllada aquella illa sense ningú. Ja està, va dir el capità Bola. Va, Troleric. Serà la meva illa, la illa de Vesperon. I aquí plantaré totes les llavors que m'he endut de totes les altres illes. Veureu quin goig que farà. I va començar a airejar els camps, a començar a treure pedres, rocs, tot el que pogués fer nosa, i va començar a llaurar, feia sols profunds per penjar, per plantar-hi, perdoneu, per plantar-hi tot allò que portava dins la bossa del seu viatge per al mar pirulat. I vet aquí que va començar a plantar orelles, tot orelles. Ara vinga, que tantes orelles. Ara plantarem nassos, quins nassos, oh, quins nassos. Boquetes, grosses, petites, conduïdes, tancades, obertes. Oh, ulls blaus, ulls marrons, ulls verds, ulls tancats, ulls oberts, ulls. Panotxes, cabells, pèls, galtones, vermelles, camocines, com les pomes. Oh, i amb el temps tot va créixer i es va poblar. La illa del capità Bolabà, Troleric, es va començar a habitar i va començar a haver gent que vivien en allà. Però quina gent més estranya, Farigola. Sabeu com era aquella gent? Ja us ho dic que és un conte molt estrany. Aquella gent tenien orelles de pàmpol, com aquestes, de pàmpol, com les fulles dels ceps. Tenien ulls rodons, com taronges. Tenien nassos grossos de patata. Pèls de panotxa, tenien cabelleres de panotxa i boquetes de pinyó. Ja us he dit que és una bestiesa de conte, però espero, i en Farigola també, que us ho hagi passat bé, escoltant-te'l, imaginant-te'l i veient tot el que us he explicat, aquests mars virolats, aquestes illes de color i aquests camps plantats d'il·lusió. Estigueu relaxats, tranquil·litat i sigueu molt feliços i divertiu-se, que és temps de divertir-se i no estar avorrits. Bueno, avorrits també, També va bé estar avorrits, perquè si no estiguéssim avorrits, a vegades no ens sortirien aquests contes. No. Adéu-siau.